Les jornades de reflexió política i cohesió de partit que dissabte va organitzar el bloc Coalició Compromís a Puçol per determinar el futur treball de cohesió de Coalició Compromís a Puçol. Compromesos a fer bloc és el lema de la primera jornada de reflexió política i cohesió de partit que dissabte portava a terme la direcció local del bloc Puçol. En diferents xerrades i debats, la intenció va ser compartir amb els prop de 40 militants i simpatitzants que al llarg del matí hi participaren la necessitat de treballar-se el futur del partit. Diguem, sempre en tota trajectòria, quan tu va desenvolupant una tasca o un camí, sempre és convenient, quan ja portes un temps funcionant, parar-se, visualitzar i analitzar què és el que has fet i en quin moment estàs i què és el que vols fer en el futur. Aleshores, com dia el títol, és un poquet així, diguem, forte d'entrar, però és el que vam fer. Era la primera jornada de reflexió política i de cohesió de partit. I aleshores tocava parar-se, reflexionar i, diguem, establir un poquet i demarcar l'estratègia que anem a desenvolupar en el futur. El regidor del bloc Coalició Compromís a l'Ajuntament de Puçol encetà les intervencions parlant de l'organització present del partit en la població. Enric Esteve també aborda les estratègies a desenvolupar en el futur per a la consolidació del projecte polític del bloc a Puçol, com a marca forta de la Coalició Compromís. Després vinga també en Manuel Madolet, que va ser un altre ponent que ens explica un poquet i conscienciar la gent en la participació ciutadana, com podem arribar a la gent i com la gent pot arribar a nosaltres, perquè és evident. És dir, la pregunta del milió és quin percentatge de participació ciutadana vol un partit o un govern per a que això, diguem, després vagi a unes decisions i que siga el futur del poble. Diguem, és la pregunta que estiguérem debatent i parlant. I després també vingué l'alcalde de Burjassot, que té experiències, és del bloc, i aleshores també va parlar de l'experiència d'ell, motivar un poquet a la gent, és a dir, que tot és possible. És dir, el bloc està governant en alguns dels ajuntaments del País Valencià i tot és possible, és dir, tot està per fer. Manuel Madolell, expert en polítiques de participació pública, centra el gros del debat amb reflexions sobre participació ciutadana i política. I finalment Jordi Sebastià, en la ponència La política carrera de fons, aportava la seva experiència com a alcalde de Burjassot per a la motivació de la militància activa en pro de l'apropament a la gent del carrer. Ens ho hem de creure, perquè són persones implicades, perquè són persones honestes i perquè estem dedicant un temps i un esforç de la nostra vida a una causa en la que creiem. I que la major part de la militància dels altres partits se regeix per la mateixa màxima, que és que hay de lo mío. És així de trist. I en el nostre cas, afortunadament, això no funciona. I a més de que ens ho creguem, a mi hi ha una cosa que m'agrada recordar sempre, i és que ens fa més feliços fer aquesta feina. Com fer arribar la tasca política a la gent, fiançar i eixamplar la militància de base, però principalment establir les pautes per a la cohesió en la coalició Compromís que aglutina els partits Bloc, Iniciativa i Verds, resultant en les tasques a treballar-se pels militants del bloc puçolenc. La marca Compromís és la que ha funcionat i està funcionant. I totes les enquestes, tant de partits contraris a nosaltres com les nostres, donen que, evidentment, és la marca de futur. Per tant, hi ha que establir unes pautes i unes normes de funcionament com funciona qualsevol col·lectiu o qualsevol agrupació política. I aleshores nosaltres estiguérem parlant ahir i el que està clar és que el bloc, diguem que a nivell de marca Compromís, a nivell de País Valencià, és el que més aporta. Estem parlant potser d'un 75 o un 80% en el que és la militància, per tant, diguem, això s'ha de transformar després en la participació. I a nivell local, això és dir, nosaltres som Compromís, la marca Compromís som nosaltres. És dir, de fet, les campanyes de Compromís s'han fet així a Puçol per el bloc. I per tant, el bloc és un Compromís que és, diguem, el projecte valencianista, progressista i ecologista. I això som nosaltres, i en això estem. I hem debatut, i hem així reforçats, i estem eixamplant la base, cada vegada més militants, i som conscients que tenim que estar forts per a quan vinga l'assemblea local, ser els que desenvolupem el projecte de Compromís en un futur així al nostre poble. Acte en el que també es donava a conèixer el primer Bloc Spot, publicació semestral del partit per informar la ciutadania de Puçol.
El full polític, que es repartirà en breu per les cases del poble, apropa les opinions del partit sobre aspectes destacats que passen de la política municipal a aspectes supralocals i informa la ciutadania sobre les aportacions com a grup en l'oposició en l'Ajuntament de Puçol.